Benvinguts a tots i a totes. Avui comencem l'explicació sobre el cafè de la Granota de Jesús Moncada. Fixeu-vos que és un recull de contes, tots ells relacionats amb un entorn concret, en aquest cas és la vila de Mequinensa. Tingueu present que Mequinensa va quedar coberta per les aigües del pantà, es va fer la vila nova de Mequinensa, a distància del que era el pantà, d'allà on era abans, però d'aquesta manera es va perdre tot un estil de vida, tota una manera de relacionar-se entre les persones, també uns oficis, i en certa manera els contes de Moncada volen recollir, salvar de l'oblit, és a dir, rescatar per a la memòria tota aquesta forma de vida, de relació, la gent, les històries de la vila original de Mequinensa, la Mequinensa que va quedar ofegada en el pantà. Ara comencem amb la plaga de la Ribera. He seleccionat alguns dels relats per no haver-los de fer tots i aquest és emblemàtic perquè, igual que en d'altres relats, veurem una tècnica narrativa molt interessant que consisteix en el següent. Es tracta, en aquest cas, la plaga de la Ribera és la carta de l'agutzil de la vila adreçada al director de la presó de Lleida. Veureu que moltes vegades hi ha un narrador que s'adreça a un destinatari, en diríem un narratari, que tot i que és present en el text no diu absolutament res, és a dir, és mut, però és d'alguna manera l'interlocutor necessari que apareix representat en el text perquè aquest text d'alguna manera tingui i acompleixi la seva funció tal i com està plantejat, en aquest cas, una carta. Veureu que el llenguatge és formal, veureu que el llenguatge en certa manera respon a les expectatives, s'adequa al format de carta i, per tant, hi ha un remitent i un destinatari. Es diu així, comença d'aquesta manera. Senyor director de la presó de Lleida, primer que res, vostè em permetrà que em presenti. Jo em dic Jeroni Salses i Santa Piga per servir-lo i sóc l'agutzil de la meva vila. Càrrec que ocupo des de fa 30 anys i escaig sense que ningú, ni paisà ni foraster, tingui res a dir de mi pel que fa a la bona conducta pública i privada i serietat a la feina. A partir d'aquí veurem tota una autocaracterització d'aquest personatge que es presenta a si mateix com a persona que desplega el seu ofici d'una manera excel·lent, és a dir, coneix tots els secrets de la seva tasca i resulta impecable en aquesta tasca, la de fer d'agutzil, sobretot la de pregonar els bans a la vila i, per tant, d'alguna manera informar així, de forma col·lectiva, de totes les coses que interessen al poble. Aquesta autocaracterització, que és una autocaracterització feta des de l'elogi, lluny de presentar-nos aquest personatge com un pedant, com un arrogant, com un pagat de si mateix, ens el presenta amb una profunda humanitat. Per què? Perquè és un home, tal com ell es caracteritza, que estima la seva feina, no li dol dedicar-hi totes les hores necessàries i, per tant, lluny de la pedanteria, se'ns presenta com un bon amant de l'ofici, un home satisfet i orgullós de la feina que fa, no només per ell, sinó perquè la fa pels altres. Per als altres, perdó. Fixeu-vos com en un moment concret ho diu ell mateix, i diu, ja em poden venir amb el pregó que vulgui, per difícil que sigui. Amb un cop d'ull al paper en tinc prou. Em miro l'espill, és a dir, abans practica davant del mirall, agafo la corneta i au a la feina. I pot apostar el que vulgui que si pregono sardina fresca aquell dia tothom en menja, perquè a la gent li agafen saliveres només a sentir-me pregonar-la per les cantonades. I qualsevol altre tipus de ban, també arriba moltíssim, arriba directament i arriba amb tota la intenció al públic. Per tant, acompleix amb escreix el que s'espera d'ell i és la funció d'agutzil. Fins aquí l'autocaracterització. Però encara no arribem al nus argumental del conte. Aquest fet és molt característic de Moncada, el de retardar d'alguna manera per crear tot un ambient d'intriga i per desconcertar el lector, també per crear molts camins narratius. I això desconcerta, és a dir, aquesta autocaracterització no és el nus argumental. Té importància, certament, té una funció narrativa, la d'acostar-nos a aquest jo i crear amb ell, crear entre el narrador i el lector
un corrent de simpatia, un corrent de proximitat. Però encara no hi som, com us deia abans, en el nus de l'argument. Arribarà ara tot seguit. Quan diu, després d'haver llegit aquestes ratlles, vostè es deu dir, molt bé, però per què m'escriu el Jeroni? I ara és quan comença a exposar l'argument pròpiament dit. Fixeu-vos que en aquest punt el narrador s'ha apropiat de les paraules i del pensament del narratari. És a dir, la persona que llegeixi aquesta carta deu dir, molt bé, i el motiu de la carta quin és? Doncs ara ens l'explica. Primer ens diu que hi ha hagut un succés a l'Ajuntament en l'edifici que ha fet que s'ensorrés. És a dir, hi havia una planta que ha caigut i s'ha esfondrat, ha anat a parar a la planta de sota. L'heu de llegir l'episodi perquè té tota una veta humorística molt pròpia de Montcada i justament es tracta dels regidors que reunits a la sala superior, doncs quan el pis va cedir van anar a caure tots a la sala inferior on s'estava acabant de resoldre un judici per robatori de pollastres. Per tant, tot plegat és còmic, és d'aquesta, diguem-ne, comicitat quotidiana que tant estima Montcada. Bé, el cas és que l'edifici s'ha de buidar per fer-hi obres i a cadascun dels membres que tenen càrrec a l'Ajuntament o que hi treballen, doncs li correspon una part dels objectes que hi ha dins de l'Ajuntament. A ell, concretament, en aquest agutzil, que és el narrador del relat, li correspon una sèrie de papers, del cadastre, retrats, etc. i el pres que tenien tancat a la presó de l'Ajuntament. És un home que es coneix amb el nom, es diu Valerià, se'l coneix amb el sobrenom de la plaga de la Ribera. La Ribera, evidentment, la de l'Ebre, que és on està situada la vila de Mequinensa. Bé, doncs, quan arriba a casa, la dona s'enfurisma, perquè allò són moltes andròmines, perquè no hi ha lloc a casa, i mireu quina és la reacció, l'actuació del narrador. Diu, jo segueixo el consell del meu oncle Dalmau, que es casà 3 vegades sense comptar junteles de patacada entre difunta i difunta, i sabia molt bé com s'havia de menjar la bresca, és a dir, com actuar en aquestes situacions. Li estova una mica la badana, fluixet, fluixet, això sí, perquè no es tracta de fer-li mal, sinó de retornar-la. És a dir, ens està parlant d'un fet que ara ens alarmaria amb la nostra mirada, i és la institucionalització de la violència domèstica. Fixeu-vos, però, que està presentat sense valoració, sense judici i, en canvi, plenament contextualitzada. Per què? Perquè és un fet social, no és individual, d'acord? No és que aquest personatge violent en extrem actuï d'una manera condemnable, ell tot sol, de forma individual. No, és un fet assumit i és un fet instal·lat en la societat. Ell ho fa com ho feia el seu oncle, que segurament ho ha vist fer, i com ho fa tothom en el poble, i no només en el poble, en l'època, a la societat. Per tant, alerta, no condemnem aquesta actuació concreta, condemnem d'alguna manera l'actuació, diguem-ho així, social, col·lectiva. Més avall, i seguint en aquesta mateixa línia de relat, diu, la vaig fer entrar, la dona, encenda amb 4 catxamones, és a dir, amb violència, encara que reconec, senyor director, que ella tenia la seva part de raó. La part de raó és, evidentment, que hi ha poc lloc a casa, però bé, finalment, s'instal·len totes les andròmines, també el Valerià, és a dir, el pres de l'Ajuntament. Els primers dies representa que estan amb l'ai al cor per veure si realment és un delinqüent important i a tenir en compte, i si han de prendre mesures cautelars, per dir-ho així, és a dir, per retenir-lo. I immediatament veuen que no, que és una bona persona, que els ajuda a casa, que fa unes sopes esplèndides, que a més els ajuda a pintar, en les feines a la llar, etc. Ell mateix ho diu, el mateix narrador diu, és animador, rialler, xerra pels escosits, però de vegades s'esfondra, és a dir, a l'home li agafen situacions de crisi. I fa així, soc un fracassat, senyor Jeroni, aquesta és la plaga, No exageris, home, li dic jo amb el propòsit d'animar-lo. Si encara ets una criatura, tens tota la vida per davant. Qualsevol dia et soltarem i amb la teva traça
I ara és quan respon el delinqüent i diu traça, traça, exclama ell aleshores amb amargura. Per a les coses honrades la que vostè vulgui i més. Aquesta és la meva tragèdia, perquè jo tinc vocació de delinqüent, senyor Jeroni, de criminal sense entranyes. De menut, la meva il·lusió ja era arribar a convertir-me en una mala peça de fama internacional. I aquí és quan veiem nosaltres absolutament alterat, és a dir, transgredit el nostre esquema de valors morals, de principis. Per què? Perquè normalment tenim el perfil del delinqüent com el d'una persona que ha sofert, que ha passat per una sèrie de traumes i que aquests fets l'han abocat a una actitud al marge de la llei, però rep tot el pes d'aquesta llei i per tant encara continua sent víctima perquè és condemnat, perquè és empresonat, etc., perseguit, etc. Però aquesta figura que se'ns presenta ara desdiu completament aquesta imatge que nosaltres tenim. No, ell és una persona, bona persona, que intenta fer-se lloc com a delinqüent, però no li surt perquè no té prou traça, és a dir, és massa honrat. I ara encara, d'alguna manera, reblant el clau, aquesta tergiversació i aquesta transgressió de valors acaba de consolidar-se amb el final del relat, que diu així: ja ho veu, senyor director, així està l'assumpte. El cas és que nosaltres dos, vull dir a l'Elisenda i a mi, ens agradaria fer alguna cosa pel Valerià, ajudar-lo a obrir-se camí, a fer-se una posició. És a dir, les dues persones que l'han acollit no en tenen prou de veure que és un bon home, sinó que, com que la seva intenció és fer-se delinqüent, l'ajuden d'alguna manera a proporcionar-li models. Aquest és el sentit de la carta al director de la presó de Lleida. Com que a la presó de Lleida n'hi deu haver molts de models, molts delinqüents, està demanant l'agutzil que l'aculli el senyor director de la presó de Lleida per tal que ell pugui aprendre l'ofici i rebi bones lliçons d'aquests exemples que li forniran, per dir-ho així, tota la disciplina i tot el coneixement que és necessari per adquirir l'ofici de la delinqüència. Per tant, aquesta transgressió de principis, de valors morals i ètics és el que d'alguna manera constitueix l'originalitat del relat. Mireu com se'ns diu. Ara bé, vostè deu disposar a la presó de gent entesa, mestres de molta finor, en matèria de dolenteria, els quals potser estarien disposats a donar al Valerià classes particulars sobre aquests temes, pagant el que calgui, s'entén? És a dir, no només li estan demanant que ensinistrin, que entrenin un futur delinqüent, sinó que es mostren disposats a pagar com un pare, d'alguna manera, paga l'educació del seu fill, l'ingrés a la universitat i tot el que calgui. Per tant, d'alguna manera es converteixen en els seus protectors per anar-lo enlairant en la posició de bon delinqüent, d'autèntic delinqüent, tal com ell perseguia. Fins aquí.